Hola, som la Maria, una de les teclistes de la Clica, i jo la Laura, una de les directores. I en aquest vídeo us ensenyarem a cantar Somni, d'en Xavi Siurans. En aquesta cançó cantarem una part de l'estrofa que repeteix dues vegades, les tornades i els ponts. A l'estrofa comença la cantant solista i nosaltres ens afegirem quan diu era un cavaller. Escoltem primer la lletra, que la recitaré. Som-hi. 3 i... Era un cavaller, un vell mariner, una aventurera que volia ser la reina del cel, viatjant pels estels, i baixa la mar salvant-se pels pèls. Molt bé, doncs ara que ja l'hem escoltada, anem a recitar-la junts i juntes. Som-hi. 3 i... Era un cavaller, un vell mariner, una aventurera que volia ser la reina del cel, viatjant pels estels, i baixa la mar salvant-se pels pèls. Fantàstic! Recordeu vocalitzar molt bé la lletra. I ara que ja l'hem recitat, anem a entonar-la. Som-hi! 3 i... Era un cavaller, un vell mariner, una aventurera que volia ser la reina del cel, viatjant pels estels i baixa la mar salvant-se pels pèls. El segon tros de l'estrofa diu així. 3 i... De núvols ferotges que llançava llamps, que els esquivava fent-se els gegants. Nadava amb balenes, ballava amb sirenes, aquí no hi ha plors ni penes, sí. Ara que ja l'hem escoltat, anem a recitar-la junts i juntes. Som-hi. 3 i... De núvols ferotges que llançava llamps, que els esquivava fent-se els gegants. Nadava amb balenes, ballava amb sirenes, aquí no hi ha plors ni penes, sí. Fantàstic! I ara que ja l'hem recitat, anem a entonar-la. Preparats i preparades? Som-hi! 3 i... De núvols ferotges que llançava llamps, que els esquivava fent-se els gegants. Nadava amb balenes, ballava amb sirenes, aquí no hi ha plors ni penes, sí. Molt bé, ara anem a prendre la tornada. Primer l'escoltem, que la recitarem. Som-hi. 3 i... Viu el somni com la realitat, com una aventura viscuda de veritat. Viu el somni com la realitat, alguna fantasia cada dia he somiat. Val, ara que l'hem escoltat, anem a recitar-les junts i juntes. Som-hi. 3 i... Viu el somni com la realitat, com una aventura viscuda de veritat. Viu el somni com la realitat, alguna fantasia cada dia he somiat. I ara que ja en sabem la lletra, anem a entonar-la. Recordeu que repeteix dos cops i just al final allargarem somni. Ja veureu que heu d'estar molt atents i atentes al director o directora i tallar amb nosaltres. Som-hi! 3 i... Viu el somni com la realitat, com una aventura viscuda de veritat. Viu el somni com la realitat, alguna fantasia cada dia he somiat. Viu el somni com la realitat, com una aventura viscuda de veritat. Viu el somni com la realitat, alguna fantasia cada dia he somiat.
Molt bé, doncs ara que ja hem après a cantar la cançó, podeu visitar el vídeo de les coreografies que ens ha fet la Lali o anar a l'assaig general. I si ja ho sabeu la cançó, podeu anar a qualsevol altre vídeo de la clica per aprendre'n d'altres. A reveure!